nostra escola tenim un galliner! El Bertigalliner! I aquest curs som els encarregats de cuidar-lo. En aquest vídeo us l'ensenyarem. I us explicarem què fem. I aquí és on guardem el material per treballar. El material que necessitem són guants, un rasclet i el carretó. Anem dins del galliner, agafem un grapat de pinso de la menjadora. I el tirem a terra, perquè les gallines no ens picotegin a nosaltres i picotegin al pinso. I així les gallines no se'n posen nervioses. Agafem els ous de la ponedora amb molta cura i després ho posem a la ouera. Amb un rasclet traiem la palla bruta. Agafem la palla bruta i la deixem al costat de l'hort perquè serveixi d'adob. Posem la palla neta dintre la ponedora del galliner perquè així quedi un llit ben tovet. Revisem els abeuradors i comprovem si funcionen bé. Mirem si estan nets. Revisem la menjadora i comprovem si hi ha prou pinso. Si no n'hi ha prou, li posem més. Us explicarem les diferències entre el gall i la gallina. Les nostres gallines són blanques i marrons. El nostre gall combina el color blanc i marró. El nostre gall és una mica més gros i alt que les gallines. El gall i la gallina tenen dues potes, tres dits al davant i un al darrere. A més, el gall té l'esperó. El gall i la gallina fan un so diferent. La gallina cloqueja i el gall fa un cant per fer veure que ell mana i també quan surt el sol. Els gals i les gallines tenen com una buseta vermella entre el cap i el colze. S'anomenen barbons. Els galls les tenen més gran que les gallines. Les gallines i els galls tenen un bec dur per picotejar el menjar. Els galls i les gallines tenen el cos ple de plomes. Tenen dues ales petites i poden volar, però poc. Els galls tenen les plomes de la cua més llargues i corbades que les gallines. Les gallines comencen a pondre ous a partir de 6 mesos i a partir de 2 anys baixa la seva producció.
Els galls i les gallines viuen entre 10 i 15 anys. Un pollet perquè neixi necessita 21 dies d'incubació. Ho pot incubar la gallina o la incubadora. Com nosaltres a la classe ho hem incubat amb la incubadora. Esperem que us hagi agradat molt el vídeo i que hagueu après moltes coses.